Vinga, Charlie. Salut. Tinc el meu nano, que té 25 anys, és enginyer i està treballant a Dublín. Una forta abraçada en el dia de Sant Jordi. Podria ser. Tengo pinta andaluz, me dice. Tiene más pinta andaluz que vasco. Quin nom deixen per tu un petó? Quin nom voldries? Nom dic. L'agenda. Que ets tu mateixa? Gràcies a tu, gràcies. Això de referència a Catalunya. La primera voluntària. Trata de Qui ha anat bé? És el que ha anat millor. És per la Montse, és la noia que també s'ha de tenir espai per escriure. Sí, fem aquí, fem aquí. M'agrada molt el programa, però sobretot per recordar el món de quan feia el dia. Vale, però els hi poso. Molt bé. Irene i? Irene i Jaume. Molt bé. Saps que avui fa 13 anys, allò? Avui. Vaig ser profe teu? Ah, sí? tanta gent cada any. No cada any, vaig ser profe un any, jo, eh? Va, ràpid, a veure si guanyo el Sajón.